Molt bon dia i molt benvinguts una altra vegada. Avui ens hem desplaçat fins al Bages per veure el cim més alt d'aquesta part del Pla de Bages, a sobre de Sant Joan de Vilatorrada i ben a prop de Manresa, entre Rajadell i Fonollosa, que és la major part d'aquest cim. Hi trobem el cim de Collbaix, de 543 metres d'alçada. No és que sigui molt alt, però déu-n'hi-do la pujada que hi ha si ho fem directament des de Sant Joan. Una vista esplèndida, quan avui hi ha molta calitja, molta boira, i aquí tenim impressionant també a la banda de migdia tot el que és les muntanyes de Montserrat. És un mirador esplèndid, aquest cim anomenat de Collbaix, amb aquestes direccions, o sigui, en tota aquesta zona, no tant en l'altra direcció, perquè allà hi tenim menys visibilitat, però es poden veure tot el panorama increïble de Santpedor i d'altres poblacions del Pla de Bages. El cim de Collbaix, un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya.